proclamarà la glòria a tu, per sempre jo et lloaré, amb tot el cor cantaré, la glòria a tu. Glòria a Déu que nosaltres podem infinitament més que podem mai entendre. Actua mai el seu gran poder, a Déu lloarem per sempre. Bé, a Déu lloarem per sempre. Bé, a Déu lloarem per sempre. Bé. Àngels i sants es mostren davant teu. Els ancians deixen les corones als teus peus, Senyor. Tu ets digne d'adorar. Tu ets digne d'adorar. Tot fou fet per tu i tot és per tu. Tu mereixes glòria.
Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Penso al que has fet per mi, tu m'estimes, sens dubte em vas escollir pel meu nom, vas cridar-me. Dona'm de beurada teu amor, font de tot el poder, l'aigua que calma la set, inesgotable amor. El teu amor no el podré imaginar mai, plaga i la pot oblidar, inesgotable amor. Així sóc aquí, els temors s'esvaneixen.
inesgotable Moltes gràcies. Gràcies a l'Església del Centre Familiar Cristià de Barcelona. Moltíssimes gràcies. Jo aquesta tarda he vingut per dir-vos 4 coses. Sí? M'agradaria dir-vos 4 coses, però 4 coses ben dites. I una de les primeres coses que m'agradaria dir-vos en aquesta tarda és que la lloança, m'encanten les tardes de lloança. La primera cosa de les 4 que vull dir és que la lloança no és cantar, la lloança no és fer música, la lloança va de Déu. Si no parlem de Déu, si no diem res de Déu, no és lloança. Podem cantar, podem fer moltes coses, però la lloança sempre parla de Déu, parla del caràcter de Déu, de qui és Déu, i parla també de què ha fet Déu per nosaltres. I la lloança no neix de nosaltres com si nosaltres tinguéssim la iniciativa de lloar, sinó que la lloança neix de la resposta d'allò que Déu ha fet per nosaltres. Sí? I quan som conscients de com és Déu i quan som conscients de què és el que ell ha fet per nosaltres, no podem fer una altra cosa que reconèixer què és Déu, i en aquest reconeixement n'és la lloança. Sí, així que jo crec que el següent grup de lloança, que és de la Unida de Barcelona, ja estem a punt, així que us deixo una cosa, els de darrere esteu perfectes si voleu quedar-vos aquí. Sapigueu que aquí davant tenim lloc, si voleu passar, hi ha algunes cadires encara, i deixo pas amb aquest grup de lloança sabent que podeu participar, us podeu posar de peu, podeu aplaudir, podeu fer allò que creieu que heu de fer. Vinga, moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Estem molt contents de compartir aquest temps de lloança amb tots vosaltres i desitgem que vosaltres el compartiu amb nosaltres. Per tant, anem a cantar tots junts, ens aixecarem per cantar aquestes cançons que farem. Us vull deixar un salm, és només un verset, és el salm 119, per tant no el llegiré tot. És que l'he perdut. Estàs al 119, Molt bé, diu així: la teva paraula és llum dels meus passos, la claror que m'il·lumina el camí. I és això que volem compartir amb vosaltres, la llum. Quina llum? La llum d'un far. Potser la sabeu tothom. I així junts podem lloar de millor manera el nostre Senyor. Es diu El meu far, i aquesta és la cançó que volem començar aquest temps des de l'Església Unida de Barcelona i compartir amb tots vosaltres. Quan
les tenebres, jo sé cap on vas. El meu far, crec en la promesa que tu ens guiaràs a bon port, a bon port, a bon port, a bon port. Doncs ara, per continuar, deixeu-me que us llegeixi uns versets per introduir la següent cançó. Llegeixo a Mateu 28, del 5 al 7, que diu: L'àngel digué a les dones, es refereix a Maria Magdalena i l'altra Maria: vosaltres no us espanteu, ja sé que busqueu Jesús, el crucificat. No és aquí perquè ha ressuscitat tal com va predir. Veniu a veure el lloc on el van posar. Aneu de seguida a comunicar als deixebles que ell ha ressuscitat d'entre els morts i que va davant vostre cap a Galilea. Allà el veureu, ara ja ho sabeu. Doncs sabem que Jesús no es va quedar a la tomba, sinó que va ressuscitar i que, a més, quan va fer la gran comissió, ens va deixar dits: sapigueu que seré amb vosaltres cada dia fins a la fi del món. I deixeu-me també llegir-vos un altre verset, que és complicat, amb el micro, les ulleres, la Bíblia. Que diu, estic a Romans 8:11, i diu: i si l'esperit del qui va ressuscitar Jesús entre els morts habita en tots vosaltres, el mateix que va ressuscitar Jesucrist d'entre els morts vivificarà també el vostre ésser mortal per mitjà del seu esperit, que habita en vosaltres. És a dir, que si l'esperit de Déu amb el seu poder va ressuscitar a Jesús, és el mateix esperit que viu amb nosaltres i que ens acompanya cada dia. I tenint aquests dos textos i altres que hi ha a la paraula en ment, podem cantar la següent cançó, que es diu Rei Jesús. Allò que semblava derrota, la història en 3 dies va canviar. El Redemptor mor pel seu poble, la tomba buida va deixar. I és per això que jo puc viure, mai més tornaré a
sóc teu, jo sóc teu, jo sóc teu. Doncs sí, Senyor. Amén. Som teus, Senyor, i t'ho volem dir en aquesta tarda, en aquesta nit, Senyor. Volem proclamar el teu nom com hem estat cantant, Senyor, perquè tu ets el nostre rei i així ho volem cantar. Volem lloar-te, Senyor. Volem servir-te, Senyor, per tot el que has fet per nosaltres, perquè vas morir per cadascun de nosaltres, perquè ens vas donar la salvació, Senyor, al ressuscitar, Senyor, perquè ens has donat i ens has regalat la vida eterna juntament amb tu, Senyor. I avui volem donar-te les gràcies per això en aquesta tarda. Volem fer-ho junts, Senyor. Volem fer-ho amb alegria, volem fer-ho de tot cor, Senyor, amb les nostres veus que traspassin, Senyor, aquest sostre i que t'arribin a tu, Senyor, perquè puguis, Senyor, també alegrar-te amb nosaltres, Senyor, perquè podem estar junts de molts llocs que ens hem trobat aquí aquesta tarda, Senyor, però tots amb un mateix propòsit, Senyor, que és el de lloar el teu nom. En el nom del Senyor Jesús. Amén. Quan penso en la fosca creu, allà on Jesús es va entregar, més les ferides tot sagnant, els cos partit, penjat per mi. Allà en la tomba de Josep posaran el seu cos trencat dins el sepulcre segellat. Jesús el Crist abandonat. Lluem el nom del nostre Senyor, lluem-lo junts amb tot el cor, per sempre cantarem el seu nom, Senyor, el nostre Déu. Despuntant dia tercer, el fil del cel es va aixecar. No hi ha victòria per l'amor. Jesús el Rei és vencedor. Lluem el nom del nostre Senyor, lluem-lo junts amb tot el cor, per sempre cantarem el seu nom, Senyor, el nostre Déu. Trencant la nit, Crist tornarà amb vestidures resplendents i jo m'aixecaré amb els sants, els ulls clavats només al Rei. Lluem el nom del nostre Senyor, lluem-lo junts amb tot el cor, per sempre cantarem el seu nom.
Salms, número 93. Diu així: el Senyor és rei, va vestit de majestat. El Senyor va vestit i cenyit de poder. El món es manté ferm, incommovible. El teu soli es manté des del principi. Tu ets des de sempre. Les fonts abismals, Senyor, les fonts abismals fan sentir el seu bramul. Les fonts abismals fan sentir la remor. Més fort que el bramul dels oceans, més potent que les onades del mar. És potent a les altures el Senyor. Els teus pactes, Senyor, són irrevocables. La santedat es cau a casa teva, al llarg de totes les temps. Jo estic estudiant ara a la Universitat Autònoma i he d'anar cada dia en bici. No sé si sabeu on està l'Autònoma, però és complicat anar en bici, perquè és una muntanya, no? I es complica més encara amb el fred. Però vaja, tot i que és un exercici físic molt prolongat, he de dir que és bonic i ho deixo. Perquè tu estàs pujant, i tu estàs anant cada dia, i puges i baixes, i estàs veient tot el moment una meravella, que és la natura, que està que hi ha la muntanya, que hi ha el riu, que hi ha el sol al matí quan surt, que no et ve de gust estar tan aviat allà fora, però estàs veient el sol sortir i dius, vaja, que bonic. I estàs veient tantes coses i una creació tan bonica i tan increïble i dius, gràcies Senyor, perquè saps que ell ha creat tot el que estàs veient, totes aquestes meravelles. I la cançó que cantem ara parla de que el cel tremola, de que les muntanyes tremolen a la veu del seu creador, davant de la seva presència. I em sembla que és important que pensem que quan estem aquí, quan estem cantant, nosaltres quan estem cantant, vosaltres, tots els que cantaran, estem cantant a la presència del Senyor, estem davant d'ell, davant teu. Davant teu tremolen les muntanyes. Davant teu els oceans es calmen. Els àngels s'inclinaran i ara jo i a la terra els teus cridaran. Senyor de la terra, proclamem el teu nom, tot el cel ja s'omple d'eterna adoració. Yahvé, Yahvé, volem proclamar el teu nom. Davant teu, el dia s'alça en glòria. Davant teu, la creació es canta. Els àngels s'inclinaran i allà joia a la terra els teus cridaran. Senyor de la terra, proclamem el teu nom, tot el cel ja s'omple d'eterna adoració. Yahvé, Yahvé, volem proclamar el teu nom. No hi ha ningú com tu, volem adorar-te. No hi ha ningú com tu, cantarem, cantarem. No hi ha ningú com tu, volem adorar-te. No hi ha ningú com tu, cantarem, cantarem. No hi ha ningú com tu, volem adorar-te. Jesús és el Senyor, cantarem. Senyor de la terra, proclamem el teu nom, tot el cel ja s'omple d'eterna adoració.
Moltes gràcies a l'Església Unida de Barcelona. I si la primera cosa que volia dir era que la lloança té a veure amb Déu, i la lloança té a veure amb reconèixer qui és Déu i què és el que fa, la segona cosa que m'agradaria dir en aquesta tarda és que Déu està present a la lloança. Quan ens posem a lloar a Déu, Déu està present a la lloança. Sabem que Déu està a tot arreu, sabem que Déu és sobirà i que controla tot el món i està present a tot el món, però quan ens posem a lloar d'una manera sentida i una manera coordinada, que ens posem d'acord per lloar a Déu, sabem que Déu es fa present. I quan Déu es fa present, canvia els nostres cors, canvia les nostres ments, perquè Déu ens estima i vol tocar els nostres cors, tocar les nostres ments. Et vaig a dir una cosa, estiguis com estiguis, inclús si no creus en Déu, Déu t'estima. I t'estima tal com ets. Tal com ets, Déu t'estima ja, ara. Però Déu el que vol és transformar-te. No vol que et quedis com estàs, sinó que et vol transformar, i la lloança és una gran oportunitat perquè cantant aquestes veritats de Déu, cantant qui és i reconeixent qui és Déu, Déu es fa present i pot tocar les nostres vides, pot tocar els nostres cors. Així que quan ens posem en actitud de lloar, estem dient, sí Senyor, canvia la meva forma de pensar, canvia la meva forma de viure perquè volem apropar-nos més i més a tu. Amén? Vale, doncs jo crec que ja esteu preparats, així que... No, encara no. Vale, doncs seguiré dient, un acudit. Explico un acudit o no? Vinga, va, doncs vaig explicar una... Bueno, no sé si és el lloc per explicar un acudit, però sí. Ara ja està. Una de les coses que... Això no és un acudit, Això és una de les coses... Això no és una de les coses que no és un acudit. Quan... No, todavía no. A veure si al final hauré d'explicar... A veure si al final hauré d'explicar un acudit. Una de les coses que sí que relacionat amb això, és fantàstic que puguis lloar a Déu, perquè Déu ho fa possible. I és fantàstic que tu, quan estàs sol a casa o amb els teus moments, amb els teus devocionals amb Déu, ho puguis fer. Però és més fantàstic quan ens posem d'acord, com una tarda com avui, la tarda de lloança, i dir, no, ens ajuntarem. Ens ajuntarem per lloar a Déu, però no només ens ajuntarem per lloar a Déu, sinó ens ajuntarem diverses esglésies, i això té a veure amb la comunió. I cadascú té la seva forma de cantar, cadascú té el seu estil, cadascú porta les seves cançons, però tots ens posem d'acord amb lloar a Déu, tots ens posem d'acord amb reconèixer qui és Déu, i tots ens posem d'acord amb un dia i una hora de venir i dir-li, Senyor, toca les nostres vides. Amén. Això no era un acudit, luego cuento uno. Sí, ara sí que esteu preparats, així que us deixo amb el grup de lloança de l'Església de la Torrassa. Amén. Molt bé, doncs sí. Continuem aquest temps de lloança. Sí? Se'm sent? Perdó, és que m'he oblidat els auriculars. Continuem aquest temps de lloança. Seguirem fent-ho, com no, llegint un salm, que és el Salm 46, que diu: Déu és el nostre castell. Déu és el nostre castell de refugi, un defensor ferm en hores de perill. Aquest Déu creador de cels i terra, és aquest Déu al que adorem. M'agrada el Senyor. Senyor, tu
Com deien, Déu és el nostre refugi. En ell podem confiar i podem apropar-nos a ell només perquè ell es va acostar a nosaltres primer. I per la seva gràcia ens ha fet fills seus en Jesucrist. Cantem, doncs, en confiança que Déu està amb nosaltres, que Déu farà un camí i que això és només per la seva gràcia. Farà un camí on sembla que no hi ha. Envia de maneres que mai podem imaginar. Ell ens guiarà i les passes seguirem. Amor i força em donarà, obrirà camí, un verger farà. Els enrères i per soledat em guiarà. I aigua del desert amarrarà. La terra passarà, sa paraula eterna és. Nous camins obrirà avui. Déu farà un camí on sembla que no n'hi ha. Envia de maneres que mai podrem imaginar. Ell ens guiarà i ses passes seguirem. Amor i força em donarà, obrirà camí, un verger farà. Només per la teva gràcia puc apropar-me a tu. No pels meus propis esforços, sols per la sang de Jesús. A tu vaig amb confiança, segur que em res. I a la teva presència jo puc trobar el teu perdó. Puc trobar el teu perdó. Com podré jo presentar-me davant teu si tens en compte les meves iniquitats? Només per la teva gràcia som salvats. Vinc netejat el meu cor per la sang del teu Crist. Només per la teva gràcia puc apropar-me a tu. No pels meus propis esforços, sols per la sang de Jesús. A tu vaig amb confiança, segur que em res. I a la teva presència jo puc trobar el teu perdó. Puc trobar el teu perdó. Amén. Moltes gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Com us deia, avui he vingut a dir 4 coses i ja n'he dit, quantes n'he dit ja?
No sé, quina toca ara? No sé, ja m'he descomptat. Quina toca ara? No ho sé. No ho sé, però anem bé, no? Anem bé. Perfecte, doncs una de les coses que m'agradaria dir respecte a la lloança és que la lloança és escatològica, que això sona una mica estrany, que la lloança sigui escatològica. Té a veure que la lloança té impacte i traspassarà fins que estiguem al cel. Sí? M'ha agradat molt el testimoni del noi que tocava el baix, que deia que anava en bicicleta pels matins. Quan estiguem al cel no aniràs en bicicleta. Sí? Quan estiguis al cel no hauràs de posar el despertador per matinar. Estem d'acord o no? Quan estiguis al cel no hauràs d'aixecar-te corrents per anar al metro, no aniràs en metro. I tampoc hauràs d'agafar el cotxe i ficar-te a la ronda i estar parat allà sense saber ben bé què fer. Totes aquestes coses no hi seran. Però hi ha coses que sí, seran. I saps quina és una de les grans coses que sí que farem al cel i que ara podem fer? Lloar Déu. Lloar Déu, perquè quan estiguem en el cel a la presència de Déu, estant a la presència de Déu, lloarem a Déu. Però és que ara també ho podem fer. Amén o no? Això vol dir que estem anticipant allò que farem al cel. I quan estiguem al cel, que no haurem de matinar, que no tindrem fred, que no tinguem gana, que no haurem d'agafar el metro i totes aquestes coses, el que sí que podrem fer és reconèixer qui és Déu perquè estarem amb ell i el veurem cara a cara. Avui no tenim aquest privilegi de quan estiguem al cel, però ja intuïm coses i reconeixem qui és Déu. I diem, gràcies Senyor, perquè has tocat la meva vida, has tocat el meu cor, has canviat la meva forma de pensar. Però de la mateixa manera que fem això, també hem de posar el despertador per anar a treballar, hem de posar-nos la jaqueta perquè tenim fred, però d'alguna manera estem anticipant allò que ja farem al cel. Això vol dir que quan ens connectem amb la lloança i reconeixem a qui és Déu, ens estem connectant amb l'eternitat. Ens estem connectant amb Déu des d'aquí i fins l'eternitat. Amén? Jo crec que ja esteu preparats, així que us deixo amb el grup de... Encara no estem preparats. Vale, doncs ara sí que creo que voy a contar un chiste, ¿no? Ara sí que explicaré un acudit. Explico un acudit o no? És correcte, no? Estem relaxats, estem aquí. Doncs havia un grup de lloança a una església que comença a cantar i canten i quan acaba el culte un li diu a l'altre, ¿lo puedo explicar o no? Ni que ningú s'ofengui, eh? Un li diu a l'altre, diu, avui el grup de lloança ha cantat com els àngels. I l'altre diu, sí. I el que m'ha sorprès és que els àngels també tenen sentit de l'humor. Diu, en sèrio o no? Diu, sí, perquè quan un dels àngels ha desafinat, els altres s'han rigut. Sí? Això és un acudit, ja he complert amb el meu acudit. El que no és un acudit i sí que és seriós és que lloar a Déu és una cosa sèria. És una cosa sèria, no vol dir avorrida. No vol dir tan sèria que no puguem fer res. És a dir, quan lloem a Déu és una cosa sèria, però podem posar-nos de peu, podem aplaudir, podem cantar, podem aixecar les mans, podem fer, podem tenir tota l'expressió, perquè Déu és un Déu alegre. És sèrio, però és alegre. És un Déu d'ordre, sí? Però dins d'aquest ordre tenim la possibilitat d'expressar-nos tal com som. Ara sí que encara no, ens falta un altre micro, ens falta un micro que no funciona, però us deixo amb el grup de lloança d'aquí, de l'Església Amfitriona. Ara sí. Doncs endavant, quan vulgueu. Molt bona tarda, Iglésia. Benvolguts tots. Perdoneu el meu català, no estic acostumat a parlar-hi, però ho faré el millor possible. Estem aquí tots units gràcies al nostre Déu, misericordiós i molt bondadós, i tot això que fem és per ell, no us oblideu. Com ha dit, encara no sé, el teu nom com és? Josué. Com ha dit Josué, estem tots aquí per ell. Voldria recordar una cosa de Jesús, el que ha fet per nosaltres. Ell és el nostre sanador, el nostre llibertador, i la cançó que cantarem ara
parlarà precisament d'això. Recordeu que Jesús ja ens ha salvat. Gràcies. Ell ja ha fet l'obra, som lliures i per fer tenim que creure-ho. Senyor Jesús, sisplau, si trobes alguna cosa en mi que no t'agradi, que m'allunyi de tu, Senyor, vull que tu siguis el primer en aquest moment. Que siguis tu, Senyor, el més essencial de la nostra vida. Gràcies et dono, Pare, per alliberar-nos. Dono gràcies si algú de vosaltres us sentiu que esteu, que estáis cautivos, no os preocupéis porque Él nos ha hecho libres. Amb una melodia tu m'has de lligar, m'abraçàs amb una cançó, m'has alliberat dels meus enemics, has fet fugir les pors. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill de Déu. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill de Déu. Na, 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 na. Des del ventre mater he estat escollit, m'abraçàs amb una cançó. He nascut de nou, a casa he tornat, la teva sang em corre per dins. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill de Déu. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill de Déu. Ja no sóc esclau de la por,
sé que sóc el teu fill i ell és el meu pare i el meu pare m'estima. Jo només sé que sóc el teu fill i ell és el meu pare i el meu pare m'estima. Jo només sé que sóc el teu fill i ell és el meu pare i el meu pare m'ama. Jo només sé que sóc el teu fill i ell és el meu pare i el meu pare m'ama, m'ama, m'ama. Jo només sé que sóc el teu fill i ell és el meu pare i el meu pare m'estima, m'estima, m'estima. Estic vivint el mal perquè camini. És ofegable quan l'amor m'has alliberat i ara puc cantar que soc un fill de la seva gràcia, un fill de Déu, i ara puc cantar que soc un fill de Déu. Gràcies, Senyor. Et bendirem, Senyor, per sempre, per tota l'eternitat. Gràcies per estar amb nosaltres, Senyor. Gràcies per fer-nos els teus fills, tots nosaltres. Pare, en aquesta tarda et volem dir amb tot el cor, volem lloar-te, Senyor, amb tot el nostre clamor. I la teva església canta amb el cor. Gràcies, Jesús. Et lloarem per sempre, Senyor. Beneiré el Senyor amb tot el cor, lloaré el seu sant nom. Cantaré una cançó de tot cor, exaltaré el seu sant nom. S'aixeca el sol, és un dia nou, és temps d'una nova cançó. El que hagi de passar, el que jo no puc preveure, no m'impedeixi lloar el seu sant nom. Beneiré el Senyor amb tot el cor, lloaré el seu sant nom. Cantaré una cançó de tot cor, exaltaré el seu sant nom.
Pare, tot això és per tu, Pare. Moltes gràcies, Senyor. Et volem lloar per sempre. Senyor, amb tot el cor et clamem. Osana, Senyor. Osana, el fill de Déu. Osana, el rei de reis i senyor de senyors. Gràcies, Senyor, per existir a la nostra vida. Gràcies per ser l'únic digne, Senyor, de lloança. Senyor, volem clamar amb tot el cor i dir-te que ens salvin, Senyor.
Església, amb aquest mateix sentir, continuem adorant el nostre Senyor. Ell és l'únic Déu que pot fer miracles. Ell és un Déu d'amor, és un Déu poderós, és capaç de canviar l'atmosfera. Si nosaltres ho creiem de veritat i de tot cor, amb tot l'esperit, podem assecar-nos a ell.